Soc informàtic, ara estic en un moment de transició entre dues feines, com ja li vaig comentar per telèfon. Treballo per una empresa, però alhora n'he creat una jo mateix. En el mateix sector... Hòstia puta. Soc informàtic, ara estic en un moment de transició entre dues feines, com ja li vaig comentar per telèfon. Treballo per una empresa, però alhora n'he creat una jo mateix, en el mateix sector. La veritat és que he trobat una molt bona oportunitat. Bé, sóc informàtic, ara estic en un moment de transició entre dues feines, com ja li vaig comentar per telèfon. Treballo per una empresa, però alhora n'he creat una jo mateix, en el mateix sector. Realment crec que he trobat una molt bona oportunitat. A veure, el crèdit és pel material informàtic que necessito per començar. Jo particularment, l'Enric Duran és una persona que l'aprecio molt, la conec des que varen participar conjuntament ja fa anys en la campanya per l'abolició del deute extern. Va ser ell un xicot jove i ja es va imbrincar molt amb aquestes qüestions i des d'aquell moment ha demostrat una sensibilitat pels temes socials extraordinari i no només una sensibilitat, és una capacitat de treball. Ell actua amb internet, actua en l'infoespai que té, actua en moltes ocasions en què denuncia aquesta situació negativa del capitalisme i posa eines perquè els moviments que el rebutgen doncs, es convinguin entre si i puguin treballar. Em remet directament a una tradició molt llibertària, em remet segurament al 1000, a les reapropiacions del 1000, el que passa que amb l'elegància afegida de l'Enric, no? I amb unes formes que jo em sento molt identificat, que són les de la desobediència. Creiem que aquest tipus d'accions doncs, tenen un abast a la societat que moltes vegades cal i va bé i fa que es remoguin moltes coses i per tant realment ha estat molt valent perquè sap que té unes conseqüències importants el que ha fet.
des de molt jovenet i fins a l'any 98 em dedicava al tenis taula, era entrenador i llavors va haver un moment que vaig començar a llegir i vaig conscienciar-me de quina és la situació global a nivell d'injustícies, a nivell ecològic, etc. No? Llavors, en conèixer tot això, doncs vaig pensar que més que dedicar-me en un esport, el millor que podia fer amb la meva vida era dedicar-me al canvi social. I llavors vaig deixar el que estava fent i vaig anar a Barcelona a conèixer què podia fer jo pel canvi social, no? Perquè no coneixia cap col·lectiu, no coneixia res. I llavors, en aquell moment pensava que estudiant podria aprendre sobre això de com canviar la societat i vaig tornar als estudis, vaig començar a la universitat, però vaig veure que ja no m'ensenyarien el que jo volia i llavors vaig deixar-ho i vaig seguir aprenent pel meu compte. Això va coincidir quan vaig deixar la universitat, a principi de l'any 2000, quan quedaven 2 mesos i pico per la consulta del deute extern, i va ser quan vaig decidir ja dedicar-me a temps complet a l'activisme, i des de llavors fins ara. Al voltant del 2001, una persona que jo coneixia, que no coneixia molt però que havia coincidit amb algunes campanyes, ell sent de Madrid i tal, ens havíem conegut a Praga, m'explica, un dia ve a Barcelona i m'explica que ell fa servir una tècnica per quan ell és empresari i quan a vegades té problemes de diners, a vegades no. Llavors, quan té problemes de diners, doncs sap que els ensenya una nòmina que no és certa amb els bancs, li donen un préstec i després quan pot ja els torna perquè ja ha tingut ingressos d'una altra manera. No? I m'explica que això, ell ho utilitza per interès personal, però li sembla que es podria utilitzar per interès social. A l'estiu, com deia, no? A l'estiu del 2005, estic en un moment bastant reflexiu sobre com... no m'ha agradat d'alguna manera estar-me 2 anys dedicant-me tant internament en un projecte que sí que serveix als moviments socials, però potser veig que els moviments socials no avancen com a mi m'agradaria. No? També és un moment que hi ha hagut bastanta baixada en relació a les contracimeres i totes les mobilitzacions que va haver anti-mobilització contra la guerra i tal. I en això m'arriba algun text, algun article que em crida l'atenció sobre el tema de la crisi energètica, que jo no havia llegit mai, com a mínim en els termes en els que s'explicava en aquell article. I a partir d'aquí descobreixo que hi ha tota una comunitat a internet que està investigant sobre aquest tema, comparteix informació, i m'interesso. M'arriba també informació del que havia fet a Lucio Urtubia, que en aquell moment s'havia escrit un llibre sobre ella l'any 2001 i m'arriba informació d'aquest llibre. I clar, penso també, m'estranya que accions d'aquest tipus ja no se'n faci quan el món està tan malament o pitjor com estava fa 30 anys, diguéssim. I llavors també penso que és un moment per tornar a mostrar que accions d'aquest tipus són possibles i que també poden tenir la seva pedagogia, no?, per intentar canviar les coses. Estem cansats de rebre cada dia gent de tot tipus
que tenen hipoteques, préstecs en quantitats importantíssimes i que, evidentment, no poden pagar. Arriba un moment que ja estan, o sigui, és impossible. Són gent a la que les entitats bancàries els hi han donat préstecs, hipoteques, valorant les seves vivendes molt per sobre del valor real, donant préstecs del 100 i del 120% del valor real de la vivenda en aquest cas, donant hipoteques a 40 anys, sabent que aquestes persones no podrien pagar. Bé, jo penso que els bancs han jugat un paper molt propi del capitalisme, molt propi del capitalisme. Jo diria que el capitalisme es mou amb un lema que ens haurien de prendre tots de memòria. Quan hi ha beneficis, es privatitzen. Quan hi ha pèrdues, es socialitzen. I aquesta és exactament la manera de comportament dels bancs, que han guanyat milions i milions, jo diria indecentment en moltes ocasions, perquè un pot guanyar diners si assumeix un cert risc. Els bancs pràcticament no assumeixen cap risc i guanyen milions i milions, i després el moment en què tenen pèrdues, en què tenen uns dirigents amb unes nòmines completament blindades, amb unes indemnitzacions espaterrants, en aquell moment aleshores van i demanen al pare o mare estat que els ajudi amb aquestes dificultats. I el pare o mare estat els ajuda. Per què? Senzillament perquè el pare estat i els bancs són exactament la mateixa gent. Ja hi ha pràctiques d'economia alternativa i solidària i ètica que estan funcionant, tenen la realitat que tenen i encara és petita, però existeixen. Avui existeixen alternatives ja de consum, de producció, de treball i de finances ètiques i alternatives que funcionen i que pots viure en coherència amb uns valors ètics i socials que saps que com a mínim no estàs contribuint a aquesta voragina especulativa, on tothom especula, que es parla molt de l'especulació, però aquí, en aquest país ha especulat molta gent, i molta filla de portera i molt fill de porter també han especulat. Ha sigut un vici que ha sigut col·lectiu. Hi ha moltes persones que s'impliquen a partir d'un problema personal que elles tenen. I en general penso que el que es tracta és, a través de la pràctica, mostrar que podem viure molt millor i més feliços sortint de l'individualisme que ens han provocat des del poder, etc., i creant dinàmiques de suport mutu, de cooperació social, etc. És a dir, que a través de la pràctica, i no només a través de grans moviments, sinó moltes coses al dia a dia, la gent pot tornar a aprendre que la comunitat i la cooperació social li ajuden al seu dia a dia. Per això, en aquest sentit, penso que és molt important els projectes petits, alternatives a nivell de l'alimentació, de l'habitatge, de les relacions personals, etc. Llavors, en un moment d'ara com de crisi, això encara és una oportunitat encara més gran, perquè és quan la gent té problemes que se n'adona que no té el suport a darrere que voldria. I si en aquest moment hi ha gent que de manera desinteressada li dona aquest suport, és una manera de que tota aquesta societat, diguéssim, adormida, doncs desperti, a través d'ensenyar-ho, a través de demostrar que la solidaritat entre les persones fa molt més que la competitivitat. I el que s'han de buscar són economies comunitàries i sobretot una nova economia postcapitalista que posi al centre les necessitats humanes. I un cop tinguem cobert això, que ja és molta feina, si ho veiem des de la perspectiva internacional, de 70.000 persones que moren cada dia de fam, i 852 milions de persones que pateixen fam, i 2.000 milions de persones que estan en situació de misèria i pobresa, doncs jo crec que la idea, clar, és la idea final és reformar l'ordre econòmic internacional. El sistema capitalista s'ha mostrat capaç de ressorgir de les seves pròpies cendres i tornar a encarnar-se, però això sí, deixant moltes vides humanes per davant. Fins que ara no ens plantegem seriosament que no es pot créixer més per part dels països del nord, que s'ha de vigilar completament l'especulació financera, que s'han de fer desaparèixer els paradisos fiscals, que s'ha de gravar moltes coses, fins que no fem això no farem res. Evidentment el sistema financer té que canviar. No es pot construir un sistema econòmic que no depengui del creixement si mantenim l'actual sistema financer. En general, totes les relacions econòmiques s'han de relocalitzar. No podem mantenir aquest comerç internacional que consumeix tants recursos de manera tan insostenible. I la política, sobretot, es té que també tornar a lo local, és a dir, deixar d'estar organitzada tant de dalt a baix i estar molt més organitzada de baix a dalt. Per això també és molt important anar traient el poder que tenen les empreses transnacionals, que són les que també apreten que cada vegada les coses es decideixin més lluny de la gent.
I una manera que tenim de treure el poder a les transnacionals és a través de l'acció de les persones, és a dir, deixar de ser consumidores d'aquestes empreses transnacionals. Per tant, aviat farà 10 anys que els moviments socials ja van dir això no pot funcionar. Necessitem que un altre món sigui possible perquè financerament estem malament, perquè l'agricultura no funciona, perquè les transnacionals se'n van on els hi sembla millor, perquè l'especulació financera és màxima, perquè el deute extern no es pot pagar, perquè les migracions no s'haurien de frenar, perquè els organismes internacionals no són democràtics, perquè es gasten massa diners per la guerra i no sé quantes coses més que s'han dit. I tot això ara el primer que s'hauria de fer és recordar-ho. És dir, escolta, els moviments socials ja fa 10 anys que estaven dient això. I era un veritable desastre. Si alguna cosa tenen els moviments socials és que són precursors, no? Són precursors i estan formulant idees pràctiques i teories que a vegades semblen esbojarrades, no? Però que després, i no ho dic pels moviments socials d'ara, no? Ho dic pels moviments socials de fa 30 anys, si ens posem en el feminisme o en l'ecologisme, que quan van néixer, no? O la insubmissió, no? Els primers insubmissos eren 5 bojos d'una assemblea que deien que no sabien a la mili, no? Perquè no volien aprendre a matar i no volien entrar en la cultura de la mort i en la cultura de la guerra. Bueno, doncs al final érem 16.000 i després eren 30.000 i després 300.000 objectors. No? Quan jo vaig començar aquesta acció, la intenció era aquesta, de construir un moviment social fort que pogués tenir una resposta social a la crisi ecològica i del capitalisme que preveia. No? Hola, bon dia. Trucava per l'accés al crèdit que he vist en una oferta als diaris. Bé, m'interessa una que es diu Préstamo Urgente. Haig de reformar la cuina i el quarto de bany. Necessitaria més o menys uns 6.000 euros. La meva nòmina és d'uns 2.500 euros al mes i el meu contracte és indefinit. El tipus d'interès quin és? Un 20%? Jo potser, per una qüestió de formació meva, diguem-ne, potser gandiana, si és que es pot dir d'alguna forma, sempre he pensat que els fins i els mitjans han de ser absolutament coherents. I jo crec particularment que tu no pots demanar, com estem demanant dins el moviment social, transparència amb els impostos, desaparició dels paradisos fiscals, claretat amb la informació, coses d'aquesta mena, i aleshores falsificar un certificat o fer una trampa perquè et donin crèdit. Llavors, bueno, clar, hi ha un cert component de que tens que portar una falsetat fins que ho fas públic, no? I això doncs, pot ser controvertit a nivell ètic, però penso que en aquest cas part de l'argumentació també és desobeir la banca, no? I desobeir la banca implica amb la banca portar aquesta relació de sabotatge, diguéssim, de no donar-los tot transparent, sinó en un moment donat aprofitar-se dels seus propis mètodes i després doncs, fer-ho públic. No? O sigui, hi ha gent que es pensa que els diners dels préstecs són els seus diners i això no és així. Simplement els diners dels préstecs es creen en el moment dels préstecs. Per tant, és un privilegi que tenen els bancs i que és un privilegi injust i que els fa com una mena d'oligarquia o noblesa que de fet té el seu origen històric en l'època feudal. El col·lectiu Ronda precisament ens agrada i la nostra història és precisament aquesta, és a dir, no només fer d'advocats i d'advocades, sinó d'intentar anar més enllà en la nostra feina i per tant intentar tenir
un abast social, perquè tenim uns valors de fa molts anys i per tant ja ens agradaria intentar la defensa de l'Enric, posaríem tots els esforços. Això no vol dir que sigui fàcil que pugui sortir absolt. Hi ha dos blocs, diguéssim, de possibles conseqüències, unes conseqüències civils i unes conseqüències penals. Les conseqüències civils són clares. Ell tenia contractes de préstec de diversos tipus amb múltiples entitats i ell ha incomplert aquests contractes de préstec perquè no ha tornat les quotes i no ha tornat el capital. Per tant, això és un incompliment de contracte i per la via civil li poden reclamar que torni el capital amb els interessos, amb les costes dels procediments, etc. Això en quant a la part civil. I en quant a la part penal, doncs, en principi, mal que ens pesis, també pot haver comès delictes. El delicte d'estafa no el tenim tan clar, perquè un delicte d'estafa necessita com a requisit que hi hagi un ànim de lucre. I creiem que en aquest cas es podria defensar que no hi ha hagut un ànim de lucre personal d'ell. Però sí que podríem pensar que hi ha hagut un delicte d'apropiació indeguda, que hi ha hagut falsetats, també delictes de falsetats, perquè hi ha documents de nòmines que ell manifesta que són segurament inventades, i ha creat una societat que també no és real, per tant, falsetats també. I per aquí, segurament, aquests delictes sí que té els requisits. Bueno, si de cas vull afegir que aquesta crisi que cada vegada s'està veient que és més grossa i que ja penso que s'ha de començar a preveure que això és una depressió econòmica, com a mínim com la que va haver als anys 30 després del crac del 29, doncs és una oportunitat que no tornarem a tenir pel canvi social, no tornarem a tenir sobretot a nivell ecològic, perquè si deixem que el capitalisme superi aquesta crisi i torni a tenir una fase de creixement, hi ha moltes coses que estan malmetent-se s'acabaran de malmetre a nivell ambiental i a nivell energètic i a molts nivells. Per tant, és una oportunitat que hem d'aprofitar i que, per tant, cadascú té que veure què pot fer des de la seva vida quotidiana i si es pot associar per canviar les coses. Vols dir la teva? Penjar un vídeo? Participar en una obra col·lectiva? Connecta't a granangular.cat.